Bon dia, avui vos duc un conte que es diu El gat negre, el felí de la bona sort. Quan el moix era petit, s'asseia al costat del foc a escoltar les històries que el seu avi li solia explicar. Gatet, quan creixis coneixeràs a persones supersticioses, que potser no et voldran perquè creuen que els gats negres porten mala sort. Què és la mala sort, avi? La mala sort és pensar que hi ha coses dolentes que et poden passar per culpa d'algú o d'alguna cosa. Per exemple, el número 13 diuen que et símbol de la mala sort, però també expliquen que existeix bona sort, com per exemple trobar-se un trèvol de 4 fulles. Però tu no facis cas de tot això. Són coses dels humans, que són molt estranys. Recorda que mai podràs agradar a tothom, però no deixis que això et posi trist, que tu pots fer el que vulguis. El moix negre recordava les paraules que el seu avi cada vegada que passejava pel carrer i algú cridava o s'espantava quan el veia. Ell no volia que ningú s'espantés, ell volia que tothom l'estimés, però era evident que el seu destí no era que això passés. Però potser aconseguiria canviar-ho. Per això, quan el moix negre va créixer, va decidir fer un viatge i anar a buscar una nova vida. Aniré a buscar la dama de la mala sort, aquella senyora que diuen que viu al bosc tenebrós, i li demanaré que canviï el meu destí i així podré tenir una vida feliç. No vull ser un moix que porta mala sort. Mireu quin moix, més guapo. Mentre preparava el seu viatge, el moix negre va pensar que seria més divertit tenir un company d'aventures i es van recordar del Saler, de qui deien que també portava mala sort. El moix negre va recórrer tota la ciutat i les cases i el rebost fins que va trobar un Saler que plorava a una cuina. Saler, no ploris més. Vine amb mi a buscar la dama de la mala sort per demanar-li que canviï el nostre destí. Ui, no, quina por! Va dir el Saler tremolant. Deu ser molt difícil arribar fins allà. No siguis insípid, Saler. Serà una gran aventura, t'ho prometo. El Saler, tot i tenir una mica de por, se'n va anar amb el moix negre. Al sortir de la cuina, quan passejaven per un dels últims carrers, es van trobar una escala alta, prima i una mica velleta, creuada al mig de la vorera. El gat negre va passar tranquil·lament per sota seu, però el Saler va passar sobtadament. Vinga, Saler, no creuràs que això que passa per sota d'una escala porta mala sort? El Saler, fent passetes molt petites, es va atrevir a passar per sota seu. Llavors l'escala va parlar. Gràcies per ser valents i no creure que les coses dolentes que diuen de mi. Escala, vols venir amb nosaltres? La va convidar el moix negre. Estem buscant la dama de la mala sort perquè canviï el nostre destí. Oh, però jo sóc molt vea. No sé si aguantaré el camí. I tant que sí, va respondre el moix negre. Pararem quan estiguis cansada i necessitis refrescar-te. Així va ser com el moix negre, el Saler i l'escala van emprendre el camí cap al bosc tenebrós, passant per altes muntanyes i llacs molt profuns. Durant el viatge, l'escala es va fer forta i va acollir un dels seus graons al petit Saler perquè descansés quan el camí es feia més pesat. Agraït i feliç, el Saler, salat com cap d'ells, explicava acudits que els feien petar de riure. Després de molt caminar, per fi va arribar al bosc tenebrós. I com que van ser valents i van creuar la gran porta, van arribar. Estaven a punt de trucar,
quan una veu els va cridar. «Amics, espereu-me, que vinc amb vosaltres!» El mos negre, el saler i l'escala van veure que arribava corrent Mirall Formós, però que tenia el vidre trencat. El mos de seguida va entendre que el Mirall trencat també volia visitar la dama de la mala sort. I així va ser com els quatre amics van trucar a la porta i una senyora tota vestida de negre els va saludar. Què heu vingut a fer aquí tan de lluny? Hem vingut perquè volem que canviïs el nostre destí. No volem estar tota la vida perseguits i mal vistos per algunes persones a les quals no els agradem. Oh, estimats companys, ja no puc canviar el vostre destí. Els nous amics es van quedar sorpresos i entristits, pensant que la seva aventura de res havia servit. No us desanimeu, va respondre la dama. Sols amb la valentia d'haver arribat fins aquí, ja heu començat a canviar el vostre destí. Només us puc donar un consell. Pot ser que no agradeu a tothom, però el més important és que us estimeu a vosaltres mateixos. Segur que després apareixerà algú amb qui compartir un amor o una amistat que us estimarà tal i com sou. Va dir somrient el moix. Llavors, el mos negre va tenir una idea. Dama, sent una dona tan sàvia, per què no segueixes els teus consells? Abandones la mala sort i continues l'aventura amb nosaltres. La dama va acariciar dolçament el mos i li va dir, t'explicaré un secret. Jo sóc la dama de la mala bona sort. Un dia jo també em vaig cansar de ser dolenta a ulls dels altres i vaig decidir que el que realment volia. En aquell moment, el mos va recordar el que li deia el seu avi. Tu pots ser el que vulguis, moixet. I en aquest precís instant, el mos va entendre tot el seu viatge i va decidir el que seria d'ara en endavant. El gat negre, el felí de la bona sort. A partir d'aquell moment, tot va canviar. El saler va trobar una cuinera experta anomenada Fiamma, que el va contractar com el seu ajudant de cuina. L'escala va trobar un fuster que la va cuidar i la va restaurar per viure molts anys més. El mirall trencat va ser recollit per un artista famós que, en veure'ns reflectits en ell, va pintar uns quadres molt revolucionaris. I, evidentment, el mos negre també va trobar aquest algú especial, una nina amb un pegar d'ull que el món es va transformar. Per això és una altra història que avui, fins avui, hem arribat. I colorat per aquí, colorat per allà, aquest conte hem miolat i el mos negre de la bona sort us ha portat.